Què tal, com anem? Molt bé, i tu? Bon dia. Bé, molt bé. Què vols? Bueno, no, jo venia aquí perquè és que estic buscant feina i crec que seria un gran professional del món de la pizza. Ah, vols fer de pizzero o què? Sí. A més, tinc molta experiència perquè a casa meva fem festes amb els amics i és que em diuen el senyor Tarradellas, perquè sóc el millor pizzero Tarradellas del món. Ah, pizza Tarradellas? Hombre, però aquí és millor que les pizzas Tarradellas, aquí si vols fer. Aquesta és una pizza igualadina feta aquí i si vols anem a provar a veure què... Ah, sí. A més bé que aquí esteu calentons, que teniu allà l'estufa, no? Ah, sí, això és un forn, home. Tu me dius que tu eres pizzero. Això és un forn, no és una estufa. Les pizzas no es fan al microones. Ah, això en la casa Tarradellas potser, no? Però aquí no, aquí es fa al forn de leña. Bueno, sí, vaig a canviar-me si un cas i entro aquí dintre. Vale, d'acord. Vale. Què tal? Hola, com va? Molt bé. Bueno, Ja, estic super nerviós, Estàs preparat? Sí, mira. Vale, vinga. Que m'he d'acordar de dalt, també. A veure. Està bé, es veu que has fet footing aquest matí, eh? Sí. Està molt bé. Soc un estàs esportista. fort. Va, vinga. I ara què he de fer amb això? A veure, no sé, tu que m'has dit que és un pizzero professional, vale? Sí. I ara el teu sogre Tarradellas, a veure, fem alguna cosa. Vinga. Allora, he de parlar en italià per fer pizzas? Ja, Allora, andiamo. Ah, vale. A pizza. Andiamo, Nescafè cappuccino. Vale, gira-la a l'aire. A veure, ensenya'm això. Molt bé. Ole! Ah! Molt bé. Allora! Allora ja veurem si mengem pizza aquí o mengem una altra cosa. A veure, què és Això això? ja, si m'apuro sembla uns calçotets, això, Bueno. Això, posa-lo com a gorro, això, Ui, que bé, Bueno, sí, és que m'agrada, perquè així amb aquests forats t'agrada. agafa més aire. Ah, sí, s'enfreda ràpid. Sí, quan les faig a casa ho fem així. Ah, Sí, bueno, tu ja veus que jo en sé, però i si ho fas tu, poder millor, no, això és millor, la fas Sí. millor que jo. Ah, molt bé. Sí, fes. Aquesta és una pizza molt moderna, això. Vale. Així, no? Sí, no, fem una altra. Oh, Ah, ja està. clar, és... Bueno, això en 2 dies ja t'ho faig, no pateixis. I tant. Jo tinc una proposta per fer-te, que és la pizza Ajuntament d'Igualada. A més, vale, jo poso els ingredients, tu posa la base... Vale, jo poso això- la base, poso el tomàquet, Sí. l'orenga Oh, i el quin art. formatge i anem fent per fer aquesta pizza tan nova Oh, allora! que es pres en la casa de Tarradellas. A veure, anem fent. Pizza Ajuntament d'Igualada? Vale. Oh. Vale, el formatge. Després Formatge. posa tu els ingredients. Els ingredients, mira, Vale, jo t'explico, tu digue'm, aguanta'm. Digue'm. Mira, això... Clar, que és la pizza Ajuntament d'Igualada. I això és l'entesa, veieu? Perquè aquí va amb un cotxe, un nino, i porta aquí un tíquet de la zona blava. Ah, Vale? això Posarem aquí al mig. el mig. Aquí al mig. Ah, està molt bé. Llavors, Això els carmels. tinc carmels, veus? Són carmels de Convergència i Unió. Això... I poso els carmels perquè és que darrerament els de Convergència i Unió duren menys que un carmel a una porta d'una escola. Oh, Sí. això molt bé. En tinc més. Mira, posarem una miqueta de típex. Vale? Posem típex perquè això és pels d'Esquerra Republicana, perquè, clar, els d'Esquerra Republicana tenen molts errors que esmenar. Veus? Posarem per aquí. Ja està bé. Veus? Ni que diguin que és tòxic, no ho és. Ja, Vull dir, té molt bon gust, jo de vegades el provo i m'agrada. Així s'enganxa tot. I llavors tenim un endoll. Ah, L'endoll representa el Pere Calbó. És que és un enxufat de l'entesa. Vale? això està bé, mira. Què et sembla aquesta pizza, Pizza Maca, autèntica Pizza autèntica. l'Ajuntament d'Igualada, Sí. està molt bé. Està molt bé. Ah, vale, Ara el toc de fiquem al farina. forn. Sí. Lo fiquem al forn i a veure què passa. Estem a punt de liar una.
M'ho he passat molt bé, fent aquesta pizza. I ara quant temps hem d'esperar perquè surti del forn? Ah, bueno, esperem un quart d'hora, 10 minuts. 10 minuts, un quart d'hora. És veritat, no me'n recordava que el típex era inflamable i explosiu. Va, vinga, fora. Ho sento, Fora, no ho tornaré a fer. Amb això, amb la teva pizza de l'Ajuntament d'Igualada, no faràs explotar tot el restaurant. Va, vinga, per favor. Sisplau, fora. Però el Nino és maco. No, el Nino, quedes tu, te quedes la teva pizza, la teva experiència. Va, vinga, fora, pizzas tarradilles, pizzas... Bueno, i pasta, vols Vols que provi de fer pasta? Ja està bé. Vale. Ja està bé. Però la bata me l'emporto. Vale, adéu. Bé, acabo amb el meu darrer acudit. Sabeu com es diuen ara els morosos? Bala, com l'ossa que no troben al Pirineu. Perquè els morosos tampoc els troben enlloc. Us he de confessar una cosa, estic molt preocupat. La Generalitat de Catalunya s'està plantejant sancionar els periodistes que parlin malament el català. Des del UEC no tindré quartos ni per comprar-me un bocadill de jamó i queix. Fins aquí un rato. Ei, rato, fins aquí una estona.